Bon dia a totes i tots. Des de la Fira de Terrassa Triar Futur estem aquí des del Departament d'Ocupació de l'Ajuntament de Terrassa, des de Foment de Terrassa. Em dic Quico García Pitar i soc tècnic de l'àrea d'empresa i intermediació. Estem aquí per fer aquesta webinar del nostre departament perquè pugueu conèixer també els nostres serveis, us podeu adreçar a la nostra web, a la pròpia web de la Fira, i també podeu mirar-ho a les nostres xarxes socials, tant Instagram, Twitter i la nostra web. A partir d'aquí, en aquest cas, m'ha tocat presentar la webinar de com preparar-se i superar un procés de selecció amb èxit. La meva idea que us quedeu és una mica entendre quin és un procés, de què es tracta un procés de selecció, què és el que busca una empresa quan enceta o comença un procés de selecció, què està buscant, perquè tingueu una mica una idea del tot el procés. A partir d'aquí podreu veure també amb altres webinars d'altres companys eines molt concretes que fan servir les empreses perquè vosaltres ho pugueu fer, però pugueu presentar-vos i les pugueu entrenar. La meva idea principal és que veieu quin és aquest procés i entendre el sentit. Doncs comencem. La informació bàsica en els processos de selecció. Aquí hem de tenir, l'objectiu d'aquesta web serien tres punts molt concrets. Què és un procés de selecció i quin objectiu té? Com us deia, què busca l'empresa? Què ens està demanant de nosaltres mateixos? Què necessita saber i què vol? Com analitzem el lloc de treball i l'oferta en concret? Aquí tindreu una webinar més endavant que podreu veure-la, que analitzar una oferta pormenoritzadament, en concret aquella oferta. I després, què són les famoses competències i evidències? Què és en si el que està buscant l'empresa? Inclús, moltes vegades, tenim consciència que aquestes paraules són tècniques. Jo us les faré perquè ho entengueu vosaltres què busquem quan diem una competència i com la podem evidenciar davant d'un procés de selecció. Doncs comencem. Comencem amb... El primer que voldria és que traiéssim un mite. Un procés de selecció no busca la millor persona, busca el millor encaix. Us he fet aquí una definició que està molt bé per veure-la, però la idea és que us quedeu amb aquesta idea. Busquem el millor encaix. Com ho busquem? Com ho fa l'empresa? Clar, no només es pot fiar de la nostra paraula. Té tècniques per poder-ho fer. Ara les veurem pormenoritzadament i de forma més concreta. Però la combinació, l'empresa per tal de buscar la millor persona que encaixi en aquell lloc de feina i cobreixi la seva necessitat, molt important això que dic ara, l'empresa té una necessitat, nosaltres anem a cobrir aquesta necessitat, fa una combinació de proves, diferents proves. Ells, en aquestes proves, busquen dues coses. Que nosaltres evidenciem aquelles competències que diem tenir i ho sabran mitjançant evidències. Veiem com. Perdoneu, se m'ha passat la... Aquí tenim, disculpeu que s'ha passat el power, aquí tenim el que és un procés de selecció. Quines proves fan? Aquí tenim una mica el que és un resum de les diferents eines que tenen les empreses i nosaltres com a tècnic d'empresa, com a servei d'ocupació de l'Ajuntament, quines eines fem servir? Doncs són aquestes. Podeu veure un resum molt concret. D'aquesta manera us podeu anar veient que ja tenim l'objectiu que té l'empresa, que és buscar el millor encaix, i després tenim com ho fa, mitjançant proves de selecció. Això ho fem tant nosaltres, ho fa la pròpia empresa, i vosaltres sou els que realitzeu tot aquest procés. Quines proves són aquestes? Primer, l'entrevista per competències. Insisteixo, tenim una webinar que parlarà concret d'aquestes entrevistes. Dona per donar una webinar i un llibre, però és molt interessant que pugueu veure com es fa aquesta entrevista per competències i què es fa. Ara veurem què és una competència i com l'evidenciem. Després fem proves teòriques. Clar, evidentment, si jo dic que soc electricista, doncs haig de saber muntar un quadre elèctric. Em fan proves teòriques on em podran què és corrent alterna, corrent... les diferents maneres de com entra i surt la corrent, una mica les proves de selecció concretes. Simulació i dinàmiques de grup i roleplay. Sobretot es fan dinàmiques de grup i roleplays. Què són les dinàmiques de grup? Les dinàmiques de grup són aquelles proves en què ens posem amb un grup de gent a fer un joc, que per nosaltres és un joc,
però per la persona que està fent la selecció no és un joc. Què busquen en aquestes simulacions? Veure competències nostres. Insisteixo, més endavant veurem què és una competència i com la podem desenvolupar. Després també està el role-playing, posar situacions reals però amb un entorn d'irrealitat, és a dir, en una aula o allà on estem fent la prova ens fan un role-playing, no sé, podria ser, jo què sé, si hem d'atendre al públic, fer una atenció real, algú fa que ve a comprar i l'altra persona està fent de venedor. Busquem tant un i l'altre, es poden estar examinant, d'acord? Les simulacions, aquestes són, normalment ens poden portar al lloc de feina i fer una simulació. Seria més normal, per exemple, en una part tècnica, com assistir una màquina, com un operari industrial, veiem-ho, o com en un forn estem atenent a la persona, com li venem els productes, quina informació li donem, etc. Proves pràctiques és una mica més del que hi ha, sobretot aquí, jo voldria que us quedéssiu que hi ha a vegades un procés de pràctiques que hem de fer des de Foment, en portem diferents cursos de formació des del nostre departament de formació i fan el que és un període de pràctiques. És una prova també, és un procés de selecció, les pròpies pràctiques. L'empresa t'està examinant dia a dia, ho has d'aprendre amb molta seriositat. Proves addicionals en context real, us ho he explicat una mica què són les simulacions, però aquí ja inclús podem donar un pas endavant, que és provant amb clients de veritat o amb situacions reals, és a dir, en producció, tenint aquella situació real que ens trobarem al nostre dia a dia quan anem a treballar. I qüestionaris. Aquesta és una banda més psicològica. Ens poden demanar qüestionaris de personalitat, sobretot es donen puestos on, per exemple, hi ha molt estrès i volen saber si el nostre comportament és més tranquil o com solventem situacions d'estrès. Continuem. Quan parlem de la necessitat de l'empresa és què estan buscant. Sempre això ens ho hem de tenir molt clar. Què busquen? Us ho he comentat abans, competències. Què són aquestes competències? En què ens preguntem? No és tant un tema tècnic, que per nosaltres sí, però per vosaltres és més un tema què estan buscant les empreses. En si, les competències són coneixement, tècniques, destreses, capacitats, etc., que tots tenim, que al llarg de la nostra vida hem nascut, ens venen de sèrie, vull dir, les tenim per naixement, per genètica, o les hem anat desenvolupant. I com les hem anat desenvolupant. Això és en si el que busca l'empresa. Com ho busca? Perquè els hi diem? No, busquen unes evidències. Com? Aquestes evidències són observables. Doncs des de la pròpia entrevista, insisteixo, entrevista per competències, des del nostre currículum, ja us parlaran més endavant, d'un currículum per com adaptar el nostre currículum a l'oferta. Estem evidenciant en aquell currículum el que ens estan demanant. Per això insistim sempre des del nostre departament que fem currículums personalitzats a l'oferta. Quines competències tenim? Bàsicament són 3, també això tampoc hi vull incidir gaire, però perquè les tingueu una mica així per sobre de base, que són la lectoescriptura, càlcul... Tenim aquelles competències que ens han donat al col·legi, que tenim l'idioma, que ens han donat l'entorn, els pares, competències tècniques, si dic que soc electricista, haig de tenir unes competències tècniques concretes. Soc cambrer, també haig de tenir unes competències tècniques. Tampoc és... Qualsevol cambrer no té les mateixes competències tècniques. No és el mateix un cambrer d'un Frankfurt que un cambrer d'un hotel d'una estrella Michelin. No és el mateix. Busquen una sèrie de competències tècniques. I la transversal, que són una mica, és com porto a terme tot això davant de les diferents situacions que em porta la vida. Pot ser des d'una situació laboral fins a una situació viscuda cada dia. Tinguem en compte i tinguem molt present aquesta última part, que és important. Com em desenvolupo en qualsevol situació. Això m'ajuda a buscar feina. De vegades ens quedem parats perquè ens diuen tens experiència amb això? I diem no, però de vegades sí que tenim experiència en solventar temes molt similars. Aquí és aquestes competències que desenvolupem de forma transversal. D'acord? Fins aquí ja tenim una necessitat, l'empresa engega un procés que busca, aquest procés busca tot això. Endavant. Busquem un exemple. Ja us l'he fet una mica, però perquè tingueu una idea, competències com iniciativa. Tu dius, com tinc iniciativa, per exemple, per ser un operari industrial, si jo no he estat mai com a operari industrial? Què significa tenir iniciativa per ser operari industrial? Aquí us he posat una mica les evidències. Tu em pots dir, en un procés de selecció, que no tens experiència perquè no has treballat. Però jo puc dir, tens iniciativa? Sí. Què busca? Evidentment,
això és molt generalista. Haurem d'anar perfilant una mica quin és el tipus d'indústria, què és el que fabriquen i demés, que això també ho podreu veure una mica quan feu aquesta webinar que us comentava abans. Busca, per exemple, les evidències. S'involucra activament en les tasques que realitza. Estàs actiu, no estàs esperant que se't mani la feina. Ja se't veu. Això ho pots fer, havent estat en un Frankfurt, tu li expliques com és el teu dia a dia. És una mica com si expliquéssim una sèrie, una pel·lícula. Expliquem què fèiem. Aquí ja estan sortint evidències de com treballem. Bé, no has estat operari industrial, però sí que veiem que tens iniciativa. Realitzes les teves tasques autònomament, una mica el que es deia. No estem esperant que se'ns ordeni. Ja sabem quina és la programació, quines tasques hem de fer, quins timings tenim. I quan hem acabat la nostra tasca, no vol dir que estem ajudant tota l'estona, sinó hem complert la nostra tasca, comencem la tasca de podem ajudar companys. I en cas de tenir una situació molt complexa, consultem directament a el que són els nostres responsables, per tal de buscar solucions davant d'una tasca complexa, però no constantment estem preguntant. A partir d'aquí, una mica per fer una mica el resum, aquí, el resum del que haig de fer. A veure si passa, va una mica lent. Ara bé. Què haig de fer? Com em puc preparar un procés de selecció? Ja tenim idea de com és, ja tenim idea què ens faran, què està buscant l'empresa i què necessitem fer per poder-lo superar, tant a nosaltres mateixos. Què cal fer? Aquí jo he volgut posar això perquè posaré un exemple de, per exemple, una persona que no ha corregut mai. No hem corregut mai, no hem fet mai running i volem fer una carrera de 10 quilòmetres. D'acord? Dic aquest exemple perquè aquí tenim les eines que hem fet servir segur qualsevol de nosaltres. Si li interessa el running, com diu running, diu bicicleta, diu el que sigui, qualsevol procés. Jo he posat aquest perquè és una cosa que possiblement molts hem preparat o hem fet. Què haig de fer? Primer, cercar informació sobre l'empresa. Torno a repetir, trobarem una webinar específica d'això per tal d'adaptar tot el nostre perfil per fer-lo encaixar dintre de la necessitat d'aquella empresa. Veure què em demanen, com treballar, també, això ho hem de fer. Si voleu, us poso un exemple del que és córrer. Volem cercar, aquí podeu llegir-ho, i això vindrà més endavant explicat per les meves companyes en properes webinars. Primer, hem de cercar informació de la carrera. Fem 10 quilòmetres, és pujada, és baixada, és tot recte. Busquem informació. Veure què em demanaran, què em demanaran a treballar. Vull fer un temps? Quant temps és? Com ho voldré fer? Què és el que necessita l'empresa? Què necessito jo per córrer aquells 10 quilòmetres? Què em demanarà? Quin esforç em demanarà? Més hi ha una pujada al final, hi ha una baixada al final. Estudiem una mica el que és el recorregut, veure què em demanen. Coneix les teves competències, autoconeixement. Soc molt bo pujant, soc molt bo baixant. Hòstia, faig molt bé, en tinc un coneixement propi meu. I davant de tot això, després de tenir tot això molt clar, entrenem amb un objectiu. Normalment, no totes les vegades és una oferta en concret, però hem d'anar entrenant per objectius. Quin és el nostre objectiu? Encaixar en el màxim nombre d'empreses o de necessitats d'empreses del meu perfil professional, d'allò amb el que jo vull desenvolupar-me professionalment. Doncs comencem. Primer de tot, anàlisi propi. És important. A banda del primer, què puc aportar jo? Haig de donar la millor versió de mi mateix. Com ho puc veure això? Normalment amb el meu dia a dia. De vegades ens hem de parar un moment, sentar-nos i veure què faig i com ho faig. Davant d'una situació complexa, com em desenvolupo? Demano el mateix que parlàvem de competència d'iniciativa. Em demano consell constantment, no em demano. Això ho haig de millorar. Com puc jo ser més autònom? Com puc tenir jo més iniciativa? Per exemple, si estic fent un programa d'un ordinador o tinc un problema amb l'ordinador, potser buscant informació per la Google és el mateix que haurem de fer davant d'una oferta de feina o davant d'una situació real en un context de treball normal. Revisió dels meus propis recursos. Igualment, tornem a insistir, autoconeixement i talent natural. Hi ha coses que ens surten soles, no necessitem entrenar-les. Hi ha coses que ens surten soles perquè hem d'entrenar. I hi ha coses que no ens surten, per tant, les hem d'entrenar.
això és seguint una mica l'exemple que us deia, a l'hora de preparar una carrera, la tècnica és superimportant. Hi ha coses que correm d'una manera, doncs hem d'anar mirant com hem d'adaptar la nostra petjada o el nostre pas per poder millorar en aquella carrera i aquell objectiu que ens hem preparat. El mateix per una oferta de feina. Com ens hem de preparar per una oferta concreta. Això també, quan fem la webinar d'entrevista per competències, estarà molt treballat i quan adaptem el nostre currículum a l'oferta en concret ja es treballaran exemples molt clars que podreu veure, jo ho he fet una mica més genèric perquè tingueu sempre entès que tenir aquest coneixement global de tot el que és un procés de selecció ens permet entomar-ho d'una altra manera, buscar-ho amb més tranquil·litat, ens dona eines per resoldre les diferents situacions que ens anirà posant el propi procés. Amb tot això, el mateix, us ho poso una mica en el Power perquè ho veieu, és la vivència personal. Important això, que això m'agradaria que quedés molt ressaltat. La nostra vivència personal és important en el sentit que totes aquelles vivències són importants. Poso un exemple. L'altre dia fent una entrevista a una persona li demanaven treball en equip i resolució de situacions complexes. Aquest era un noi molt jove, de 20 i pocs anys, i evidentment la seva experiència laboral no era molt àmplia. Ell em deia, no he tingut treball aquí, no sé, és que no he treballat mai, ens centràvem aquí. No, havia estat monitor d'esplai. Meravellós, perfecte, ja tenim un treball en equip. Com treballaves, com feies el teu dia? Potser no has fet, en aquest cas era per una tasca d'entrada d'operari industrial, no havia fet una tasca concreta amb un equip industrial, amb un equip de treball d'una indústria, però has treballat amb equip, has treballat amb monitors. Situacions complexes que pots anar tenint en el teu dia a dia. Em va comentar un cas que era curiós perquè havia atès un nano a les 3 del matí amb un tall i que volia anar amb els seus pares. Això, al mig de la muntanya, fent vivac, és una experiència de resoldre una situació conflictiva molt important i això és una cosa que es pot valorar. Com va actuar, que ho va fer de forma excel·lent, calmant, donant al nano primer guarint la ferida, primer el més urgent i després buscant el canvi d'enfocament psicològic que ho feia natural. Tot això ja ho està fent per una situació que es pot trobar en el seu dia a dia. Per tant, vivència personal, tinguem-ho en compte per qualsevol oferta. No tinc experiència, potser sí la tens i no ho saps. Traiem-la a flote. Això també, quan veiem les pròximes webinars, ho anireu veient tot això. I actitud, importantíssim. Com ho he afrontat tot i com ho afronto ara mateix, inclús a la pròpia entrevista. No es pot dir, tinc interès, el llenguatge corporal, tot una mica, no? Vull dir, no pots estar, tinc interès o així, o tinc interès, un exemple, tinc interès en el sector del metall. Perfecte, la meva pregunta, si jo pregunto això i em dius que sí tens interès, et diré, quines formacions al metall hi ha a Terrassa? Clar, si tu això no m'ho saps dir, jo recordo una noia que em va donar nom dels tutors, quan havia quedat, que tenia hora, això és interès. Aquí està l'evidència, jo busco interès per desenvolupar-te professionalment, és la competència que estic buscant, i la meva evidència, coneix tots els tutors, coneix els tutors de tots els cursos i els tutors dels cursos de Terrassa. Per tant, no penseu que qualsevol cosa que estem fent ens porta un... És a dir, qualsevol cosa que fem ja la podem enfocar en un procés de selecció, concretament. D'acord? I davant de tot això, com ho entrarem? És fàcil dir-ho, ja tenim una mica clar com és un procés de selecció, què busca l'empresa, què busca de mi, com ho puc entrenar, com ho puc fer, com em poso, quines serien les meves eines, què tinc. D'acord? Us he dit una mica al començar. Per conèixer les meves competències tenim Foment de Terrassa, servei d'orientació, servei de formació, servei d'intermediació, tenim també aquí ofertes de feina, treballem processos de selecció, activitats d'autoconeixement. Tothom tenim Google, busquem, aquí en tenim, en desenvolupem. Per exemple, em demanen unes competències i no sé ben bé quines evidències puc donar. Al mapa laboral, aquí us deixaré un link que podeu consultar quines són les competències. En concret, per exemple, una oferta busca una competència tal, quines evidències cercaran per aquella competència, adaptada a l'empresa. Aquí seria el principi. I el pla d'acció. Què hem de fer? Entrenar i millorar les meves competències. Com ho puc fer? Primer, planificació. Us ho he comentat quan parlàvem d'una mica la carrera de fons.
tenim 10 quilòmetres, en aquest cas, per exemple, vull entrar de cambrer en l'Hotel Ars, per posar un exemple, que és un hotel que té, si no recordo malament, una estrella Michelin. A partir d'aquí, planificació. Què cerquen amb els hotels similars en les ofertes de treball? Què estan buscant? Pràctiques, practiquem entrevistes. Avui tenim una webinar, us la podeu anar posant, la podeu anar entrevistant ja enfocada, com veureu en un altre webinar, enfocada en aquella oferta en concret. I a partir d'aquí, tot això ho plasmo perquè la meva clau d'entrada és el currículum a l'adaptació curricular. Tot això, aquí jo us he ficat una mica el que és el procés d'entrenament. Després tot això ho veureu desenvolupat a les properes webs. D'acord? I una mica, per posar-vos un exemple, voldria, ja per acabar, una eina molt concreta que ens passa, i jo també m'he quedat en blanc. Quan et diuen, digue'm en un minut o minut i mig, evidentment, ara això no em passaria, però m'ha passat, evidentment. El que es diu l'elevator pitch. L'elevator pitch vol dir aquella conversa d'un minut d'ascensor per presentar-te. Digue'm què és el millor de tu, per què creus que t'haig de contractar. Aquesta pot ser una bona oferta. Doncs assagem-ho. Assagem-ho a casa, amb tranquil·litat, anem mirant, preguntem, podem preguntar a la nostra parella, als nostres veïns, als nostres pares, què veus de mi i tal, i anar apuntant. Tota aquesta feina, no penseu que és en va, acaba sortint. Vull dir, sempre surt en un procés de selecció. D'acord? I en principi, jo fins aquí ha estat una mica perquè veiéssiu aquesta, a mode de resum, una mica tot el que és un procés de selecció. Quin sentit té, quin és l'objectiu i com puc entomar-ho de forma el més eficient i eficaç possible. D'acord? Això és un petit ventall del que podeu trobar i sí que podreu trobar eines d'entrenament més pormenoritzades durant tota aquesta fira. Especialment en aquest cas, el webinar de les meves dues companyes, tant la Montse com la Isa, d'entrenament de les entrevistes per competències i com adaptar el meu currículum, les meves competències a una oferta concreta, com ho puc fer. D'acord? Doncs ja està. Jo fins aquí. Moltes gràcies, Quico. Mira, en el xat tenim dues preguntes. Et formulo la primera de les preguntes. De totes aquestes proves de selecció, quina creus que és la més important o la que més m'haig de preparar? Aquí hi ha dues coses. Això podem contestar de dues maneres. La primera és potser tres. Primer punt, quin és l'objectiu de l'oferta de feina? La segona és quines solen ser les més habituals. En aquest cas, segurament l'entrevista per competències, adaptació del currículum, per mi això són dues eines que em donen la clau d'entrada. Els roleplays i les situacions de simulació ja no es donen en totes les ofertes, l'entrevista segur que es donarà, les altres és més complicat i, evidentment, qüestions tècniques i qüestionaris de personalitat no fa falta preparar-los, surten i és que de vegades si intentem dissimular-los no val la pena. A partir d'aquí, amb tot això, el que sí que faria jo és veure quin procés de selecció m'estic presentant, què és el que vull exposar, quines competències reclamen i on les tinc meves per poder-les portar avant. Per tant, jo sempre faria el que dic, adaptació curricular per poder tenir la clau d'entrada al següent pas del procés, que és l'entrevista i l'entrevista de treball. Aquesta segur, i l'elevator pitch, que és una mica el que us he dit aquí. Jo seria això, però evidentment depèn de quina prova ens estiguem presentant. Molt bé, moltes gràcies, Quico. Et faig la segona pregunta. Molt bé. Si jo no tinc experiència, com puc treballar alguns dels requisits que demana l'oferta? Una mica ho hem vist al llarg de tota la presentació, no? Us ho he estat dient. Per exemple, he posat un exemple perquè pot ser el meu personal, que ho és, que és el córrer. Jo és la manera en què es pot preparar. No deixa de ser una situació més. Jo vull aconseguir un objectiu, en aquest cas aconseguir feina, és com fer-ho. Buscar l'autoconeixement, una mica era l'esquema, no? Partim de conèixer què vull fer, quin és l'objectiu. Això sobretot és molt clar. Tenir un objectiu, no vull treballar quan sap... No, tenir un objectiu. Si estàs parlant amb una empresa, aquell has de demostrar que és el teu objectiu, treballant allà. Quines competències tenim, quin és l'autoconeixement, preparar un pla d'eines d'entrenament i preparar un pla d'acció. A partir d'aquí, jo faria tot això per
per cada prova. Posat a l'experiència, si, per exemple, jo vull anar a fer seguint una mica el que és un operari industrial, per posar un exemple, tenia diversos al cap ara, i dic, per exemple, un operari industrial, i em demana iniciativa. Doncs entrenar una mica, veient, ostres, aquí demanen aquestes competències, doncs entrenar una mica, m'estic fluix en iniciativa. Jo de vegades m'espero que em demanin les ordres, doncs una mica preparar-me això per dir-li on jo puc demostrar que tinc aquesta experiència d'iniciativa. Us he explicat el cas del nano de tenir iniciativa, de control de situació d'estrès, de treball en equip, que era un noi que havia fet havia estat de monitor amb un esplai i davant d'una situació d'un accident, com va reaccionar. No sé si... I també buscant, cada procés té la seva pròpia objectiu. Llavors hem de veure quina és i a partir d'aquí entrenar la nostra competència. Sobretot fent un background de les nostres vivències. És superimportant. Si no tenim l'experiència en concret, evidentment. Si la tenim, explicar la nostra experiència en aquella situació com qui explica, si em permeteu, una sèrie. Principi, presentació, desarrollo i desenlace. Vull dir que és una mica explicar-ho així com fem, per exemple, el nostre dia a dia. Mostrarem, per exemple, treball en equip, com treballem amb els nostres companys, dient com desenvolupàvem el nostre dia a dia. No sé. Molt bé, Quico. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tu, Quico. Ja no tenim més preguntes. Vale, perfecte. Et vols acomiadar? Comentar-vos, ja us ho explico jo, comentar-vos que podeu posar el vostre mail si voleu al xat. Sí, Quico? Sí. Vols comentar tu? Sí, perdona. Sí, era al final de la webinar. Dues coses. Si no us heu donat d'alta i heu estat atents en aquesta webinar, podeu posar el vostre correu i us farem arribar la presentació. Us farem arribar també aquesta presentació via web, aquells que us hàgiu inscrit. D'acord? Totes aquestes presentacions quedaran penjades tant a la web de Terrassa Tria Futur com a la nostra web de Foment de Terrassa, de terrassaocupació.cat i podeu veure'ls des d'allà. A partir d'aquí, quedem a la vostra disposició igualment davant dels nostres serveis per qualsevol cosa que pugueu necessitar. En principi. Molt bé, moltes gràcies. També recordem que al mail vindrà el qüestionari de satisfacció, que ens va molt bé també per millorar com a servei i si ens feu el favor de contestar-lo ens aporteu informació molt, molt interessant. Gràcies, Quico, ha estat un plaer. Molt bé, igualment. Gràcies, Anna. Adéu.